Benvolgudes i benvolguts, molt bona tarda a totes i a tots. Donem inici a l'acte d'inauguració del curs 25-26 del programa Universitat a l'Abast. Donaré la paraula primerament al coordinador del programa acadèmic a la Universitat Autònoma de Barcelona, el senyor Xavier Verge. Molt bona tarda a tothom. Benvolguda directora de l'Escola de Formació Permanent, benvolguda degana de la Facultat de Filosofia i Lletres, ponent, altres membres de la comunitat universitària, alumnes del programa Aprenent al Campus, col·lectiu Plusactiu, gent de les aules d'extensió universitària. En definitiva, amics tots, gràcies per la vostra presència. És un plaer per mi poder iniciar la 26a edició del programa Universitat a l'Abast, vol dir que ja tenim uns quants dies, i donaré una petita pinzellada de les tres grans línies que tenim al programa. En primer lloc tenim el Pla Formatiu Aprenent al Campus, que és un programa molt innovador des que es va crear i que moltes universitats, quan ho expliquem fora de la Universitat Autònoma, som objecte d'enveja bastant sana, que els agradaria molt perquè alguns ho han intentat, no els ha acabat de funcionar, però a nosaltres ens funciona i ens funciona molt bé, que és compartir espais amb els alumnes que venen de selectivitat, amb els alumnes que venen de la matrícula d'Universitat a l'Abast. I la primera cosa, quan fa un any vaig tindre el plaer de poder portar aquest programa, em vaig preocupar molt de saber com anava i em va sorprendre moltíssim la bona resposta de tots els col·lectius implicats. Els alumnes d'Abast, contents. El professorat, content. Els organismes universitaris de l'Autònoma, contents. Els alumnes que provenen per l'entrada de selectivitat i de més, contents. Dius, ostres, com pot ser que tinguem una cosa on tothom estigui tan content i tan entusiasmat? Sempre hi ha alguna disfunció i algun cas, però són mínims. I és una cosa que realment em va sorprendre. I em va sorprendre positivament i crec que és bo de destacar-ho. Aquest any tenim mal comptats uns 400 estudiants, 389 per ser exactes, que estan presents a 12 dels 13 centres de l'Autònoma. Aquest any hem fet oferta ja pels 13 centres, ens en faltava un, que és Enginyeria, que també hi han anat alumnes aquest any. És un altre centre que no en tenim de moment al primer semestre, però no descartem que el segon sí que pugui haver-n'hi algun. Estan a 303 assignatures de 49 titulacions. Vull dir que l'abast és important. Destaquer també i agrair als estudiants que lideren el col·lectiu Plusactiu, dintre d'aquests estudiants d'Aprenent al Campus, per les seves activitats realitzades, la seva implicació i animar la resta que pugueu estar aquí presents a implicar-vos també en aquest col·lectiu Plusactiu que fan coses molt maques. Dintre un momentet tindrem un vídeo que us ensenyarem què és el que vam fer el curs passat. La segona línia és la formació pròpia, específica ja pels alumnes d'Universitat a l'Abast. Hem iniciat la 25a edició del cicle de seminaris. De fet, havíem de fer primer la inauguració del curs i després iniciar el cicle de seminaris, però vam tindre que moure-ho pel tema de la vaga general i per això el primer seminari el vam fer el dia passat. Comptarem amb ponents de molt alt nivell. La veritat és que ens ha sortit una parrilla de conferenciants, una graella de conferenciants realment potent. Temes de nanomedicina, com l'altre dia, de ciència política, criminologia, psicologia, etc. Aviat comencem també un curs al campus de Sabadell de la Universitat Autònoma, amb el catedràtic Jordi Barber, sobre microbis. Sembla que comença el divendres proper o està a punt de començar també. Em sembla que encara quedaven places per si algú tenia interès. De fet, és un dels nostres catedràtics estrella dintre de la UAB i ha ocupat molts càrrecs també aquí dintre i
i és una persona molt amena i molt divulgativa. I la tercera línia, que també n'estem molt orgullosos, són les aules d'extensió universitària, que abans hem tingut l'oportunitat de trobar-nos amb alguns membres de la directiva, que veig per aquí presents també, i que és un orgull poder comptar amb ells. De fet, en tenim 20. Fa poc érem la que en tenia més de tot Catalunya, d'universitats. Érem la universitat que tenia més aules d'extensió universitària de Catalunya. Em sembla que ens ha adelantat les de la Rovira i Virgili de Tarragona perquè n'han crescut amb quants. Em sembla que amb número de gent em sembla que encara estem per sobre, tot i que els de Barcelona també mouen, els de la Universitat de Barcelona també mouen força gent. Aquest any hem incorporat 2 aules noves, una a Sant Andreu de la Barca i una altra a Bigues i Riells, i continuem amb les anteriors, com la de Sabadell, Barberà del Vallès, Baix-Guinardó, Horta, Sant Pau, Caldes de Montbui, Castellar del Vallès, Castellbisbal, Cerdanyola, Granollers, Molins de Rei, Montcada i Reixac, Ripollet, Rubí, Sant Cugat del Vallès, Sant Quirze del Vallès i Santa Perpètua de la Mogoda. Em sembla que no me n'he deixat a cap. Mal comptant no arribem a les 5.000 persones, perquè Déu-n'hi-do l'impacte que podem estar. Em sembla que estem a 4.800 i de més, i després hi ha una que és la de Sant Pau, que és nostra també, que no sabem com afegir-la, si li afegim encara superaríem els 5.000, si no ens trobem amb això. I la veritat és que han fet una tasca durant l'any passat molt bona i de la qual ens en podem sentir molt orgullosos, i per part de la Universitat Autònoma estem molt contents de tota la feina, la implicació i l'esforç que han fet les directives en portar endavant els seus programes. Per no allargar-me, perquè aquí l'important és sentir el nostre ponent, el doctor Rico, donar pas ara, en un moment, al vídeo del col·lectiu Plus Actiu. When I grow old and losing my hair many years from now, will you still be sending me a valentine, a birthday greetings, a bottle of wine? If I stay up till 2:45, would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? I could be handy mending a fuse when your lights are gone. You can knit a sweater by the fireside, Sunday morning go for a ride, doing a garden, digging the weeds, who could ask for more? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll write home every day, and I'll send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing, and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll write home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. I don't want to leave her now. I know I believe in how. Somewhere in her smile she knows that I don't need no other lover. Something in her style that shows me I don't want to leave her now. I know I believe in how. What would you do if I sang out of tune? Would you
stand up and walk out on me. Lend me your ear and I'll sing you a song, and I'll try not to sing out of key. Oh, I get by with a little help from my friends. Yes, I get high with a little help from my friends. Oh, I'm gonna try with a little help from my friends. Do you need anybody? I need somebody to love. Could it be anybody? I want somebody to love. Oh, buy with a little help from my friends. Yes, I get high with a little help from my friends. Oh, I'm gonna try with a little help from my friends, with a little help from my friends. Jojo was a man who thought he was a loner, but he knew it couldn't last. Jojo left his home in Tucson, Arizona, for some Californian grass. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back, get back to where you once belonged. Sweet Loretta Martin thought she was a woman, but she was another man. All the girls around her say she had it coming, but she gets it while she can. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back. El nom de Plus Actiu no és gratuït, són realment actius, aquest col·lectiu. Per tant, us animo perquè s'ho passen realment molt bé i és molt important, tot i que l'important també són les classes, el que realment porta valor afegit, però no ens deixem de perdre'ns l'experiència universitària complementat amb aquestes activitats. Res, no entrarem més, passo la paraula a la doctora Margarita Freixas, decana de la Facultat de Filosofia i Lletres, a qui sempre agraïm la seva implicació amb el programa i la seva disposició, i que no tenim més paraules d'agraïment. Moltes gràcies, Xavier. Moltes gràcies també a la directora de l'Escola de Postgrau per haver confiat a la Facultat de Filosofia i Lletres l'encàrrec de buscar un professor que us interessés i que parlés d'un tema que fos significatiu per a vosaltres. Avui ens parla Daniel Rico Camps, que és professor d'Història de l'Art aquí a la Universitat Autònoma de Barcelona des de l'any 1992. A l'Autònoma ha estat cofundador i secretari del Centre d'Estudis i de Recerca en Humanitats i director de l'Estudi d'Estudis Medievals. Actualment dirigeix el Departament d'Art i Musicologia i és responsable de la col·lecció d'assaig El Espejo i la Lámpara, ha coordinat la col·lecció 50 anys d'experiències a l'Autònoma, ha dirigit les revistes Locus Amoenus i Medievalia i conjuntament amb el professor Carlos Sánchez ha creat recentment el Campus de Patrimoni Artístic, una xarxa de museus vinculada a la recerca i a la docència en què els museus del territori presenten els seus reptes i els nostres estudiants col·laboren amb aquests museus. Té una recerca molt variada, podríem dir que és una mica tastaolletes, transversal i imaginativa. S'ha ocupat tant de l'art com de coses tan allunyades com la poesia medieval o l'epigrafia i ha publicat nombrosos articles i llibres com Les voces del románico o Catedral y ciudad medieval en la península ibèrica, aquest últim amb Eduardo Carrero. També treballa sobre diferents aspectes relacionats amb la història i la cultura del patrimoni dels museus i també ha fet molta docència relacionada amb la gestió i la cultura del patrimoni.
L'any 2024 va publicar una traducció en vers del poema Hortulus de l'escriptor carolingi Walafrid Estrabó, ja us he dit que era molt interdisciplinar, i el motiu pel qual l'hem convidat aquí és perquè fa poc va publicar l'assaig Quien teme a Francisco Franco, Memòria, Patrimonio i Democràcia, que ha tingut molta acollida als mitjans de comunicació d'abast nacional i potser l'haureu sentit en alguna entrevista o publicació. El Daniel Rico en aquesta monografia fa una reflexió sobre què cal fer amb les imatges, els monuments franquistes, si cal retirar-los o bé cal ressignificar-los, dotar-los d'un altre significat mitjançant la intervenció artística que faci als ciutadans i ciutadanes conèixer el seu passat i donar-li un altre significat diferent. Havíem pensat que aquest tema era prou interessant. Ell no només ha reflexionat sobre els monuments franquistes, sinó sobre molts altres que generen aquest dolor i aquesta ferida en els ciutadans. I avui li hem demanat que faci una mica de recorregut sobre quins són els exemples de, podríem dir, bones pràctiques, de casos en què no s'han retirat els monuments, sinó que els artistes o fins i tot la ciutadania han aprofitat aquests monuments per fer reflexió sobre el passat i per què no s'oblidin la història passada i no es torni a repetir. Molt bé, doncs tens la paraula, Daniel. Bé, fa uns dies, la setmana passada, el Pedro Sánchez, el president del govern, va fer unes declaracions al Congrés, a la sessió de control del Congrés, resumides en aquest titular que teniu aquí de La Vanguardia, on deia que el Gobierno publicarà en noviembre el catálogo de símbolos franquistas que hi ha repartits per tot Espanya para retirarlos de una vez por todas, amb l'objectiu de retirar-los tots de l'espai públic. Aquesta és la declaració. Bé, no puc estar més en desacord. De fet, el president fa el que ha de fer, que és complir la llei, fer complir la llei, en aquest cas la llei de memòria democràtica, la llei de memòria democràtica del 2022, que és la que substitueix i amplia en molts sentits la llei que va fer el Zapatero l'any 2007, de memòria històrica. Aquesta llei, en l'article aquest 35, té un capítol dedicat, un article dedicat precisament als monuments franquistes. I diu que tots aquests elements que considera elements que són evidentment antidemocràtics, explica una mica què és un monument antidemocràtic o que és contrari a la memòria democràtica en el paràgraf primer, és a dir, aquells monuments que exalten la dictadura, la guerra civil, els seus dirigents, etc. I diu que tots aquests elements, en el punt 4, en el paràgraf 4, contraris a la memòria democràtica, han de ser retirats de l'espai públic. Aquests elements són, com veieu aquí els subratllats, des d'edificis, edificacions, podríem dir el Valle de los Caídos, com el més famós, fins a plaques o inscripcions en les catedrals. Tots n'hem vist al llarg de la vida moltíssims. Parla de la retirada o eliminació d'aquests elements de l'espai públic i no diu què es pot fer amb ells després de retirats. Això s'ho calla. Normalment, per la praxis, ja sabem el que es fa. Es retiren i es posen no es destrueixen, sinó que s'emmagatzemen. S'oculten, per dir-ho d'alguna manera. La llei preveu dos eximents d'aquesta retirada que estan contemplats en el paràgraf 6, allà al final, també subratllat, que és quan concorren valors artístics o valors arquitectònics, o causes arquitectòniques. És a dir, quan hi ha un problema estructural arquitectònic, allò no es pot desmuntar perquè hi ha risc d'afectar un bé, per exemple, declarat patrimoni cultural, com pot ser la paret d'una catedral o una cosa d'aquestes, es decideix deixar, però amb una menció, amb una explicació orientada des de la cultura de la memòria democràtica. Bé, insisteixo, no puc estar més en desacord. Ho estaria d'acord amb aquesta política d'eliminació sistemàtica, amb pocs eximents, mínims eximents, i especialment amb l'eximent artístic. Aviam si després, al final, tinc temps per parlar d'aquest eximent concretament.
Estaria d'acord, diguéssim, si visquéssim als anys 70, a finals dels anys 70. Acaba de morir Franco, llavors retirar els monuments, fer una política de retirada massiva de monuments de l'espai públic és coherent, és raonable, i fins i tot bombardejar la creu del Valle de los Caídos tindria sentit i tindria un efecte, seria un revulsiu molt interessant, sobretot per les generacions futures, perquè hagués estat una cosa tan potent que haguéssim recordat segurament generació rere generació com un acte just. També hi estaria d'acord amb aquesta retirada monumental integral de monuments si estiguéssim saturats de monuments franquistes en el país. Aquest mapa que veieu aquí és un mapa d'una web que es diu Debería Desaparecer, que la podeu consultar a mòbil, a internet, promoguda per comissions obreres, per la Fundació Juan Pereda, em sembla recordar, que va d'això, diu, ¿sabes cuántos símbolos que incumplen la ley de memoria democrática hay a tu alrededor? I fot aquest mapa d'Espanya i apareixen puntets amb tots els símbols que hi ha a Espanya. Genera una sensació que n'hi ha molts, de símbols i de monuments franquistes. En realitat, el 99% dels monuments o dels símbols del que s'està parlant són coses com això que teniu a la dreta, plaques d'aquelles típiques del Ministeri de Vivenda amb l'escut de Falange en un costat. Quasi no es veuen, etc. Estan generalment molt desgastats, etc. Monuments, pròpiament, n'hi ha poquets. Quasi els podríem enumerar aquí en un minut. Monuments pròpiament dits, és a dir, com aquests, el famós de Tortosa, aquest menys famós de Melilla, tots a més que ens han arribat amb els seus símbols més agressius, les fletxes, Espanya una, grande i libre, i aquestes inscripcions, etc., ja s'han tret des de fa un cert temps. Si ho comparem amb Itàlia, per exemple, a Itàlia s'han fet mapes similars. A Itàlia hi ha molts més monuments feixistes que a Espanya, amb diferència. Sempre es diu aquí hi ha hagut una excepció, que és que han perdurat, per exemple, les estàtues molt agressives de Franco eqüestres al carrer durant molt temps en molts llocs. L'última que es va treure, no sé si va ser la de Santander fa 5 o 6 anys o 7 anys, no ho sé. Hi ha hagut una certa impunitat per certs monuments, respecte a certs monuments. El Valle no s'ha parlat d'ell fins ara, fins fa 4 dies, però no hi ha aquesta saturació monumental que quan un viatja per Itàlia es queda impressionat de la quantitat de monuments que hi ha allà, molt agressius, molt feridors. En aquest mapa de l'esquerra pot semblar que són pocs, però això simplement s'assenyala les capitals, diguéssim, on hi ha. Després cliques, com he fet aquí a Venècia, i et surt un fotiment no només un mapa bastant ben fet perquè està amb coloraines, i les coloraines assenyalen si són el vermell, per exemple, són noms de carrers i coses així, però els colors foscos ja són monuments amb més presència pública, de pedra, escultures, inscripcions, etc. N'hi ha milers, només aquestes són 4 exemples a Roma. Fixeu-vos aquest relleu, la història del feixisme, Mussolini aquí al centre, aquesta és una persona que està aquí posant perquè veiem l'escala de l'obra. Aquestes coses no es veuen ja a Espanya des de fa bastants anys, en general. També hi ha molts més monuments al supremacisme blanc als Estats Units, als estats, sobretot del sud dels Estats Units, aquells estats que es van voler secessionar, els estats confederats, a més de 700 encara monuments dempeus, monuments molt impressionants, monuments molt blancs, després en parlaré d'uns quants, perquè no vull parlar de monuments franquistes, bàsicament, sinó de monuments incòmodes en general. És a dir, que no hi ha una saturació. Això no vol dir que, evidentment, tinguem monuments tan agressius, tan descomunals, com és el Valle de los Caídos, amb els que s'havia d'haver fet alguna cosa ja fa temps. Ni això vol dir tampoc que jo estigui en contra de la llei de memòria democràtica, ni molt menys. Jo la cultura de la memòria històrica, de la memòria democràtica, crec que és un avanç, un pas cap endavant en la lluita per la justícia social, per la democràcia, etc. I aquesta llei en concret de memòria, l'última
del govern de Pedro Sánchez és una llei que en algunes coses és molt bona. Per exemple, sobretot, es fa càrrec d'una cosa que estava pendent des de la transició, una assignatura d'aquelles pendents impresentables, que és fer-se càrrec l'estat dels morts, dels desapareguts, de les fosses, etc., les exhumacions. Però, en canvi, quan parla de símbols i monuments, aquí cojea. És una llei maximalista que jo penso més que s'equivoca i que no és profitosa, sobretot pel enfortiment de la democràcia. Llavors jo, tot això ho he explicat en aquell llibre, que aprofito per fer-ne més propaganda, que comentava la Margarita, Quien teme a Francisco Franco, que us convido a llegir i sobretot a comprar, són res, 12 euros. No ho dic per això, ho dic perquè això jo ho he publicat sense dedicar-me específicament a això, perquè el debat sobre aquestes coses, aquí i a fora d'aquí, fora d'Espanya també, en general al món, està molt ideologitzat i està molt polaritzat. I jo el que he intentat en aquest llibret, que és un llibret petit, curt, de lletra apretada però curt, és posar-hi la mirada, la distància històrica necessària perquè això es pugui pensar d'una manera més complexa, amb més matisos, amb més grisos. Que és el que fem a la universitat i que és el que fem els historiadors de l'art, els filòlegs, els científics en termes generals. Desideologitzar, que no vol dir que els que fem història, que aquesta història sigui neutral, això és una altra, no és exactament així. Estem compromesos, un fa història compromès amb una causa, que poden ser els drets universals, però intenta ser objectiu, ser distant, etc. Llavors, com no vull parlar massa de monuments franquistes, i la degana em va dir que, com ha dit abans, que estaria bé que parlés d'altres monuments, parlaré sobretot d'altres monuments. El meu tema és aquest, intentar explicar-vos per què estic en contra d'aquestes polítiques sistemàtiques d'eliminació de monuments incòmodes en l'espai públic. I quina és l'alternativa que a mi em sembla, o les alternatives, quines alternatives hi ha que em semblen més profitoses, segurament més imaginatives sempre, més profitoses per la democràcia i que pensen i que són iniciatives de més llarg termini, que pensen sobretot en les generacions futures. Però jo crec que aquest tema, com veureu, com està tan ideologitzat, es reflexiona només des del presentisme més pur, sense pensar que tots aquests monuments en el fons no són nostres, són béns comuns, són béns de tots, i per tant que no tenim el dret de fer el que ens vinguin gana amb ells. Precisament són de tots perquè són del passat, pot ser un passat immediat, però del passat i per tant, diguéssim, estan orfes de propietaris. I per tant tenim un cert dret també a llegar a les generacions futures una certa consciència històrica, una manera d'entendre l'espai públic, etc. Llavors us explicaré aquestes coses. En monuments de totes les espècies, perquè és un tema avui que en el fons és molt actual, perquè, i ho sabeu tots, des de fa uns anys, des de fa uns 20 anys, però sobretot els últims 5, 6, 10 anys, veiem actes de, entre cometes, vandalisme, no m'agrada aquesta paraula perquè és una paraula pejorativa, direm iconoclàsia, tampoc és exactament això, veiem guerres de monuments, que és el títol que he volgut donar, que és una cosa que s'utilitza molt a Alemanya, una mica per tot el món. Sobretot, especialment en els països occidentals i a les democràcies avançades, que això també és significatiu. Colón el veiem caure cada mes. Una estàtua de Colón cau en alguna part del món. Providence, La Paz, he posat aquí uns quants exemples. Colòmbia, Estats Units, diverses, Londres, Valladolid, agressions a les estàtues de Colón. Això de Colón a mi fa moltes... Ho dic moltes vegades. Colón, Espanya, potser no està tan en risc com Amèrica Llatina, per exemple, o Amèrica en general. Poso aquí dues imatges molt contrastants de lo viu que està el culte a Colón, a la hispanitat, a la nació, avui en dia, i que demostren molt clarament, comparada amb uns quants carcamals d'aquests neofranquistes que es reuneixen encara avui, o fins fa poc al Valle de los Caídos, perquè ara per fi està prohibidíssim.
els monuments que estan vius i que ens haurien de preocupar potser són precisament aquests altres monuments, que concentren tanta ideologia i no pas uns monuments del passat que estan ja bastant difunts, bastant acabats, com són els franquistes. Ho dic perquè ara està entrant a Espanya el moviment descolonitzador, una sèrie de moviments que han nascut a Amèrica en general, i segurament això canviarà i ja veurem què passa. En fi, Leopoldo, el rei de Bèlgica, Leopold II, que la seva dictadura al Congo, la violència que va aplicar al Congo, és un objectiu últimament, darrerament, d'atemptats constants. En general, totes les estàtues de personatges que han sigut més o menys racistes, a Anglaterra, per exemple, a les Illes Britàniques hi ha aquest moviment, o va sorgir un moment determinat aquest moviment, Topple the Racists, vol dir, destronem o carreguem-nos, abatem els racistes, i que va fer també un mapa, això dels mapes ara als atles està molt de moda, assenyalant monuments que no haurien, en teoria, d'estar a l'espai públic. Monuments de gent com el famós Edward Colston, magnats del segle XVII, del segle XVIII, que van ser filàntrops. Colston va ser un filàntrop, va fer hospitals, va fer esglésies a Anglaterra, a Bristol especialment, i per això se li van aixecar escultures, però que va fer els diners, va ser ric gràcies al comerç triangular i al tràfic d'esclaus, etc. Colston el poso perquè és un cas molt famós i que va tenir molta incidència el 7 de juny de 2020, com la ciutadania de Bristol va tirar al riu d'on procedia la riquesa de Colston l'estàtua, una de les estàtues principals dedicades al magnat a la ciutat. Bé, no cal anar-se'n tan lluny. Fa no massa anys, el 2018, amb l'Ada Colau, en l'època Colau, es va retirar l'Antonio López y López, el marquès de Comillas, d'aquest pedestal. Al final es va quedar el pedestal, en principi el pedestal anava a treure's també, que és aquest senyor que teniu aquí avui, en un magatzem, em sembla que del Museu d'Història a la Zona Franca, com no el poden entrar perquè és massa gran l'estàtua, s'ha quedat aquí a la porta vigilant-la, juntament amb aquesta imatge de la Victòria, que és l'estàtua que va fer Frederic Marès pel monument a la Victòria de Franco, que hi havia a la plaça dels Jardinets, a la Cinc d'Oros, a la plaça de Cinc d'Oros, es deia i es diu ara novament. En fi, no cal anar, insisteixo, massa lluny. Aquí tenim debats constantment sobre quins monuments haurien de desaparèixer de l'espai públic, etc. Si us fixeu, aquí es veu molt bé en les estàtues de Leopold, l'any 2020. Hi ha una onada, es diu, i és veritat, hi ha una onada d'iconoclàstia, una nova onada d'iconoclàstia, de destrucció d'imatges, d'atemptats a monuments públics, des de fa 15-20 anys, que no era imaginable fa 35, als anys 80 o 90 del segle XX, i que s'ha accelerat i s'ha fet més cru i més potent després de l'assassinat que coneixeu tots a Minneapolis, d'aquest pobre noi d'uns 40 anys, que és George Floyd, i que ha estat una mica la bandera de les reivindicacions d'aquest moviment que lluita per la justícia social i sobretot per la igualtat i la llibertat dels afros als Estats Units, etc., que és Black Lives Matter. Aquí tenim una sèrie de projectades les seves sigles amb el rostre del Floyd en un monument al general Lee, que és un dels generals confederats més admirats i més monumentalitzats als antics estats confederats dels Estats Units. Un senyor que va dir que la Guerra Civil no s'havia de commemorar, que l'estan honrant d'una manera molt traïda, que traeix absolutament el que ell va pensar i el que ell va dir, que no es recordés constantment la ferida de la Guerra Civil als Estats Units. Bé, hi ha una onada al món d'iconoclàssia que és molt rellevant, que és molt important, que afecta a pràcticament tots els països,
sobretot, insisteixo, democràcies avançades, hi ha una mena d'impugnació generalitzada de tots aquell paisatge monumental que conforma les nostres ciutats. Que, insisteixo, és un fenomen nou. Iconoclàcies n'hi ha hagut sempre. Iconoclàcia bizantina, la iconoclàcia per raons de religió, els catòlics contra els protestants contra catòlics, etc. Aquesta és nova i té les seves singularitats. I a mi m'agrada parlar d'una impugnació generalitzada. L'espai públic és un espai de poder, el paisatge monumental s'està dient constantment, recuperant una sèrie d'idees, de pensadors intel·lectuals de l'època d'entreguerres, marxistes com Benjamin, Bertolt Brecht i tal, que ara es llegeixen molt, que el paisatge monumental és un paisatge de poder i que, com a paisatge de poder, amaga una història d'opressió. Sempre amaga una història d'opressió. I això s'està impugnant. El fenomen és prou important com perquè hagi nascut un nou concepte que utilitzem en el món del patrimoni, de la història de l'art, que és el de patrimonis incòmodes, o patrimonis dissonants, o patrimonis conflictius. Les variants són moltes, però és un concepte nou, que no existia fa 30 anys. De sobte, tots els patrimonis són susceptibles de convertir-se en patrimonis conflictius. Els monuments, dic els patrimonis històrics, els monuments públics que tenim a les ciutats, o les exposicions, les col·leccions dels museus, la manera en què es mostren, per raons múltiples. Per què això és així, està passant això? Bé, està clar que està relacionat amb les identitats postnacionals, l'identitarisme postnacional, la reivindicació d'aquestes identitats de gènere, d'ètnia, etc. Estem en un món diferent i també està molt relacionat amb aquesta cultura oculta a la memòria històrica, que neix amb el culte a l'Holocaust, el reconeixement de l'Holocaust per part dels alemanys i dels passats foscos dels estats-nació, diguéssim, més amb una mirada més, amb unes societats més democràtiques, etc. Estem vivint una mena de canvi de paradigma respecte al segle passat, que és el segle que va construir en general tots aquests monuments i que va generar aquesta cultura del patrimoni. I és que estem passant d'una cultura dels herois a una cultura de les víctimes. Avui està mal vist fer una escultura, col·locar en un espai, en un carrer públic a Madrid, una escultura que commemori a la Legión de la d'abans, no la d'ara, com va fer l'Almeida fa poc. Està mal vist recordar aquests herois clàssics, antics, i s'estan reivindicant les veus dels perdedors, dels silenciats, dels humiliats, dels perdedors de la història. I també en el món de la ciència històrica, cada vegada hi ha més interès en recuperar veus que no han estat escoltades mai i, veus tan elementals i tan importants com les de les pròpies dones. Bé, patrimonis incòmodes. Jo penso... Això és... Aquí s'han de distingir dos fenòmens o dos aspectes del mateix fenomen. Un és, diguéssim, aquesta iconoclàsia des de baix, civil, de l'activisme de Black Lives Matter, etc., que, fixeu-vos, jo soc historiador de l'art i m'interessen els monuments i que es conservin els monuments i tal, però estic d'acord amb aquests grafiti i aquesta agressió a aquests monuments, perquè no van a destruir els monuments majoritàriament, sinó que formen part d'una lluita, estem en una nova fase, jo crec, de la lluita pels drets, per la justícia social, pels drets universals, i formen part d'això. El que no em sembla tan bé és el de Sánchez, que han fet molts altres estats, que és la iconoclàsia des de dalt. Jo l'anomeno iconoclàsia o vandalisme d'estat, que és... Hi ha moltes formes d'iconoclàsia d'estat, però normalment és una iconoclàsia que renuncia moltes vegades a afrontar els conflictes que generen en l'espai públic, que ho fa, diguéssim, per guanyar vots.
No estic dient que el Pedro Sánchez o la llei de memòria democràtica sigui només això ni molt menys, no? Però que és una reacció, diguéssim, també molt violenta i una resposta equivocada a una demanda social que em sembla, en canvi, molt encertada. No sé si m'explico. Intentaré anar raonant-lo, però no m'enfio de les iconoclàsies d'estat. Així com penso que les iconoclàsies des de baix dels activismes actuals són profitosos des de la perspectiva de la democràcia i dels drets universals, penso que les iconoclàsies d'estat no ho són. I n'hi ha hagut moltes, i d'aquestes n'hi ha hagut sempre. El que passa és que ara, normalment, quan hi ha un merder amb Colón i tal, normalment l'administració pública, sigui estatal, autonòmica i tal, acaba retirant el monument dels carrers. És una resposta a vegades molt inercial. Això que veieu aquí és un Lenin magnífic, una estàtua de Lenin descomunal, magnífica des d'un punt de vista històrico-artístic, que estava presidint la plaça de Lenin a Berlín als anys 70, d'un dels grans escultors del realisme aquest socialista d'aquells anys, que es va retirar el 91, dins d'una política del govern de l'Alemanya reunificada de fer desaparèixer de l'espai públic tots els monuments comunistes. Això, aviam, és això el que no m'agrada, el que no m'acaba de convèncer, allò amb el que no puc estar d'acord. Llavors, explicar-vos el per què és el que m'interessa aquí. Una part de la culpa de tot això la té la pròpia cultura del patrimoni, la cultura del conservacionisme. Nosaltres, la cultura del patrimoni és una cultura, això és Segòvia, és una cultura que conservem catedrals, castells, etc. És una cultura inventada al segle XIX que han inventat els estats-nació per mostrar la cara bona de la història, la cara suposadament bona de la història dels països, per fer nació, per fer pàtria, des d'una perspectiva cultural, ètnico-cultural, etc. Llavors, clar, no estem acostumats a ensenyar la cara bruta de la història, la cultura del patrimoni. Llavors hi ha una tendència a considerar que, en general, i jo crec que aquí la cultura del patrimoni està en crisi avui, la cultura dels museus, la cultura dels béns públics, dels BICs, dels béns d'interès cultural, dels catàlegs de patrimoni, és una cultura que està en crisi. Gràcies a Déu, no? I en gran mesura perquè ha entrat en escena aquesta nova cultura que és la cultura de la memòria democràtica. Aquesta cultura, diguéssim, la part fosca de la història o l'amaga o és indiferent a ella. I això no és bo. Això no és bo. I per això també, en bona mesura, és culpa de la pròpia cultura del patrimoni, que estigui passant el que està passant. Que la cultura del patrimoni no ha sabut afrontar aquests nous reptes que s'encarnen en aquest nou concepte que és el de patrimonis incòmodes. La raó principal, l'argument principal pel qual a mi les polítiques d'eliminació de l'espai públic dels monuments incòmodes no m'agraden és per la seva... L'argument més important és perquè és una mesura molt radical i sobretot una mesura molt, ja ho he dit, ideologitzada, molt polaritzada. És a dir, és una mesura que pressuposa que la conservació dels monuments, d'aquests monuments en l'espai públic, equival a ratificació. No dic a celebració, o en tot cas a indiferència, però a ratificació normalment. És a dir, si conservem, es ve a dir, és perquè estem més o menys d'acord, ja ens semblen bé, els valors que representen aquelles coses que conservem. Cosa que de primeres ja es veu que és falsa, perquè conservem catedrals i castells medievals. Jo penso que cap de nosaltres, que ens agrada visitar, com sobretot els de l'abast electiu, aquest tipus de monuments,
no estem, diguéssim, no visitem aquests monuments per celebrar el feudalisme, no? O per amor, no? A la tirania feudal, etc., ni molt menys. Però hi ha una mica aquest prejudici o aquest supòsit darrere d'aquestes iniciatives. És a dir, o eliminem o conservar és estar a favor dels valors que aquell monument històric del passat representava. S'oblida, i en certa manera es podria dir que avui en dia la conservació, el conservacionisme, la cultura de conservar monuments, s'identifica amb un conservadorisme reaccionari. Una mica és això. I de fet, les dretes al món s'estan apropiant d'aquesta cultura ara mateix, aprofitant aquest conflicte a nivell pràcticament global. S'oblida una cosa molt important que jo he recalcat en aquest llibre i m'agrada molt recalcar a classe, que és que la cultura del patrimoni, el concepte de monument històric, el conservacionisme en general, és una figura republicana, és una categoria cultural que va inventar la Revolució Francesa, bàsicament. La Revolució Francesa la recordem quasi sempre, la destrucció de la Bastilla, el vandalisme s'anomena així, vandalisme revolucionari, la destrucció de Cluny, la destrucció de monuments, perquè, evidentment, en primera instància, aquells monuments eren antirevolucionaris, catedrals, tots els monuments de l'Església Catòlica, de la monarquia, de la noblesa, de l'aristocràcia, eren elements antirevolucionaris que anaven en contra de les llibertats, de la igualtat, de la fraternitat, abranderada per la revolució. I això va ser així al principi, però no és lo novedós de la Revolució Francesa, perquè iconoclàsies i onades i la fúria iconoclasta ha existit sempre. Lo novedós de la Revolució, i que s'ha oblidat bastant, és que es va crear una política, precisament per reaccionar contra aquesta fúria iconoclasta, la primera política realment nacional i sistemàtica de conservació de monuments. Fet el 1700, tan aviat com el 1793, es va fer el primer decret que diu: a França tots els monuments feudals, monàrquics, catòlics s'han de conservar per raons d'història, per raons d'art i per raons, sobretot molt important, d'instrucció, com a elements pedagògics. Aquí us porto dos textos molt interessants, molt curtets, de dos revolucionaris que cap a l'any 92-93 ens expliquen el que us estic dient d'una manera molt clara. Us els llegeixo ràpidament. Diu, el Josep Cambó, que és el primer, 1792, una intervenció en l'Assemblea Nacional, a la Convenció Nacional. Aquest va ser president de la Convenció Nacional, va ser un dels primers que es va ficar amb Robespierre, públicament, i que va anunciar, diguéssim, la caiguda de Robespierre. Bé, Cambó, allà enmig, és dels primers que diu això: per descomptat que cal conservar els monuments artístics, en un context en què s'està parlant del vandalisme revolucionari. Cal conservar-los perquè serveixin de model als monuments que celebraran a la llibertat. Cal conservar fins i tot les imatges que ens recorden aquesta família dels Borbons, que mereixerà eternament el nostre reconeixement per haver-nos fet detestar els reis. Els forts aplaudiments, clar, de tota la convenció. A baix, aquest Antoine Agustín Renoir, que era un bibliòfil, un noi bastant jove en aquella època, tindria uns 20 anys, 1793, va escriure un llibret, un pamflet contra el vandalisme aquest que hi havia als carrers, a París, etc. I diu, és absolutament impossible fer que el que ha estat no hagi existit. És a dir, és impossible corregir la història. El passat no es pot canviar. Sempre recordarem que hi ha hagut reis. La seva ruïndat està gravada de manera indeleble a la memòria de qualsevol que mereixi el nom d'home. Conservem, francesos republicans, conservem la memòria d'aquests monstres, però per avorrir-los millor, per subjectar un punyal sempre disposat a enfonsar-se al pit del primer agosserat que pretengui usurpar el poder suprem. Fixeu-vos el que està dient, no? Conservem aquests monuments als reis perquè ens recordaran la seva maldat. En algun moment diu, utilitza l'expressió ídols
Bueno, no recordo, és igual. Conservem aquests monuments perquè són monuments que tindran una funció admonitòria, vigilant, que ens advertiran del molt que està costant o ens ha costat obtenir la llibertat. Bé, aquesta mirada negativa, això és el que anomenem conservació negativa, i per entendre'ns millor, i és una expressió que s'està posant molt de moda en el món dels heritage studies, dels estudis sobre patrimoni cultural, conservació crítica. És a dir, no conservem de manera passiva, indiferent les coses, sinó compromesos amb els drets humans i fem una conservació crítica, però conservació. Conservem el material històric, el valor històric de tots aquests monuments, perquè té un potencial pedagògic i es pot convertir com es diria avui, en un lloc de memòria, és a dir, en un lloc de consciència, de reflexió, de coneixement, bo per la ciutadania. I a més el transmetem a les generacions futures. Aquesta és una mica la tesi que us vull explicar aquí. Què és la conservació crítica? La conservació crítica, a més, és un món molt més ampli, diguéssim, la gran desconeguda en el món avui en dia de la conservació del patrimoni, perquè conservem, segueixo dient, d'aquella manera admirativa o que tenim idealitzat el passat, i en els museus i tal, en aquest sentit sí que són molt conservadors. La cultura del patrimoni és molt conservadora, no en el sentit polític, sinó que no canvia, li costa canviar. La conservació crítica ofereix un ventall d'alternatives molt ampli a aquest conflicte que genera amb els patrimonis incòmodes. Aquí, en aquest esquema, es resumeix d'alguna manera el tipus d'accions que es poden fer davant un monument que planteja un conflicte en l'espai públic, que és, des d'un extrem a l'altre, a l'esquerra, la conservació indiferent, jo l'anomeno indiferent. Pot ser una conservació nostàlgica, aquells que conserven monuments franquistes, Vox, que vol conservar-los, però no diu per què voleu conservar els monuments franquistes. Algú amaguen, pot ser nostàlgica, no és indiferent. O la conservació normalment indiferent de molts monuments conflictius que les administracions públiques, els polítics, per evitar el conflicte, que hauria de ser el conflicte com el debat inherent a la democràcia, no s'atreveixen a afrontar, perquè no hi ha maduresa política. Bé, no fer res. Més que conservar, no fer res. I a l'altre extrem, la retirada. El problema no és la retirada, el problema és amagar després aquell element, no exposar-lo en un altre lloc. El problema no és traslladar-lo del lloc, sinó no saber què fer-ne una vegada traslladat i, per tant, amagar-lo, enterrar-lo en un magatzem. I no deixar visitar-lo, perquè aquests magatzems, hi ha un llibret molt divertit d'una arquitecta alemanya que viu per aquí a l'Empordà, que em sembla que es titula així, com alguna cosa així, Buscando a Franco, o ¿Dónde está Franco?, que es va dedicar a buscar tots els francos eqüestres pels magatzems d'Espanya i no li van deixar veure més que 2 o 3 de la quinzena de francos a cavall que s'havien retirat de l'espai públic. El ventall d'entremig, aquí representat per 4 accions, que resumeixen moltes altres, és el món de la conservació crítica, molt més ampli, molt més ric, i un tipus de conservació que mai és celebrativa, que mai és ratificadora, ni ho pretendrà mai. Hi ha accions de conservació crítica molt tímides, com és simplement posar un panell amb una explicació històrica de què és aquell monument, que són accions, intervencions que no convencen a quasi ningú ara mateix, sobretot davant monuments molt criticats o molt conflictius. I hi ha accions més radicals o més atrevides, com pot ser la recol·locació. És a dir, aquest trasllat, però sense amagar la cosa, sinó col·locant-la en un museu, per exemple. Això s'està fent molt en molts països de l'est. A Budapest hi ha un museu a l'aire lliure on es van reunint totes les estàtues comunistes que estan repartides pel país. A mi m'agrada especialment la zona intermitja. A mi m'agraden molt les medianies.
la mediocritat, en un sentit positiu de la paraula. Una mediocritat positiva, aristotèlica, és a dir, buscar una solució justa, equilibrada, un compromís, perquè em sembla la més democràtica. Però sobretot m'agrada la part intermitja, que aquí s'utilitzen dues paraules, ressignificació i repurpose, que no sé traduir. És igual, la paraula ressignificació ens sona a tots molt. A mi no m'agrada, no és una paraula que m'agradi, però s'utilitza ara molt. M'interessa aquesta part intermitja perquè és la més creativa. Jo soc historiador de l'art. I perquè normalment incorpora la intervenció artística. I aquí l'art té molt a dir. La intervenció, la conservació crítica que fa servir els artistes per intervenir al moviment públicament i fer-los parlar d'una altra manera, desautoritzar-los, per treure'ls les vergonyes, per dir-ho d'una manera així amicable, és molt interessant, perquè l'art té aquesta capacitat de suggerir coses, de generar conflicte, de no donar solucions fàcils i d'impactar a les persones. I de fer que es mirin allò d'una altra manera, que reflexionin críticament, d'activar la mirada crítica. S'ha de tenir en compte que aquest és un tema important perquè els monuments en l'espai públic es veuen i per tant poden ser grans generadors d'història pública. De fet, han generat relats d'història nacional. Llavors, tenen un valor, un potencial pedagògic molt potent, molt important. Llavors, els artistes, ara mateix és un territori magnífic d'explotar, el de la conservació crítica mitjançant la intervenció artística, controlada, si possible, per un historiador, perquè els artistes solen ser bastant radicals. En tot cas, aquesta amalgama ciència-art té moltes possibilitats avui en dia i ja és una proposta que van plantejar una parella d'artistes molt divertida entre americans i russos, dos russos en realitat que van fugir i es van exiliar als Estats Units, a Nova York, que són aquests dos, Komaran Melamed, us he marcat aquí subratllat el nom, no sé si s'arriba a llegir, Komaran Melamed, que l'any 900, que són aquesta parella que veieu aquí, aquest és una mica el seu escut. Aquests a l'any 91 van publicar un article a Art Forum, que és una de les revistes més importants d'art, de la història de l'art contemporani, que es titulava What is to be done with monumental propaganda? Què hem de fer amb la propaganda monumental russa, amb tots aquells monuments socialistes? En la Rússia postsoviètica, estem a l'any 91, 92, es va publicar crec que el 91, en un moment de molta iconoclàsia, de molt vandalisme. Quan cau el mur de Berlín, abans ho hem vist a Alemanya, hi ha polítiques d'estat de fer desaparèixer el comunisme perquè s'identifica només amb l'estalinisme i amb el totalitarisme, tant a països occidentals des de dalt com a països soviètics des de baix o des de dalt. Llavors, aquests diuen no, podem fer una altra cosa, que és el que proposen en aquest catàleg, sobretot en un catàleg que es va fer, van fer un article l'any 91 i el 92 van fer una exposició a Moscou, que després em sembla que es va fer a Nova York, o a l'inrevés. Aquesta portada que teniu aquí és la del catàleg. I només començar el primer paràgraf diuen el següent: el nostre propòsit no és ni rendir culte, worship, als monuments, ni annihilation, eliminar-los de l'espai públic, sinó deixar-los in situ, és a dir, deixar-los al seu lloc, l'espai públic, pel que es van fer, i transformar-los, a través de l'art, en lliçons històriques. És a dir, el que proposen, bàsicament, és fer el que es proposava Cambon, proposaven aquells revolucionaris l'any 92-93, però utilitzant les eines de l'art. O l'art com a vehicle, com a mediador. I proposaven en aquesta exposició, el catàleg d'aquesta exposició és molt divertit i molt entretingut. Proposaven coses tan interessants com aquesta, amb intervencions mínimes, el mausoleu de Lenin, per exemple, afegir, aquest és el mausoleu de Lenin, avui és igual, afegir tres lletres al final que digués
per convertir Lenin en leninisme. És a dir, el mausoleu que glorificava Lenin, convertir-lo en el mausoleu, la sepultura, la mort del leninisme, del comunisme. Una mínima intervenció amb una dosis d'ironia considerable i respectant, que això és el que també m'interessa recalcar, la dimensió històrica del monument, perquè el monument, quan és històric, es converteix en un document, i ens interessa conservar-lo, sobretot els historiadors, com a testimoni d'un passat que ha estat i que no es pot canviar. Ens interessa conservar-lo en el seu estat originari, no transformar-lo i convertir-lo en una altra cosa, com s'ha fet en aquest país amb moltes creus dels caiguts. S'han convertit en aquelles creus fetes pels caiguts franquistes per tots els espanyols. Això és falsificar les creus dels caiguts. Això no és conservar els monuments, és falsificar-los i convertir-los en una altra cosa. Una cultura, diguéssim, una conservació reconciliadora que ha fracassat absolutament, com sabem perfectament. O aquesta proposta que teníem per l'estàtua aquesta del Dzerzhinsky, que és, com sabeu, el fundador del KGB, que és deixar-la així. En el moment en què la van tirar, amb aquesta grua la van tirar baix, i ja no hi és, ells proposen, per què no la deixem així, a mig caure, per veure com ha caigut la glòria d'aquest senyor, com a mostra de deshonra públic, de qui va ser honrat per la ciutadania en un moment determinat. En fi, aquesta mateixa acció és la que proposava un artista conegut per tots, Banksy, el grafitero anglès, que no se sap encara qui és, o si és el que és, quan va caure l'estàtua de Colston. A través de les seves xarxes socials, aquí baix veieu què proposa. Fem això mateix que volien fer aquests amb el rus. Deixem a Colston a mig camí, mig caient. Jo, si voleu, us faig les escultures o us encarrego, diu el missatge, les escultures de bronze, li posem al coll aquesta corda, etc. Bé, això són projectes que no s'han realitzat, però n'hi ha molts que s'han realitzat. Un dels més interessants i fascinants, que jo el poso sempre com a exemple perquè és molt instructiu i molt didàctic, és el que s'ha fet amb aquesta façana espectacular, fixeu-vos també en aquesta persona, a Bolzano, molt al nord d'Itàlia, més amunt de Venècia, pràcticament Àustria, Alto Algide, es diu aquella zona, que era a la Casa del Fascio. La Casa del Fascio eren aquestes cases dels pobles, cases del poble que van fer els feixistes a Itàlia. Un relleu descomunal, més de 2 metres i pico d'alçada i 30 metres de llarg. Ja us deia jo que el que es veu a Itàlia no es veu aquí, que explica la història del feixisme italià. Es titula Il trionfo del fascismo, presidit per Mussolini, amb una inscripció, amb una consigna feixista italiana, credere, obedire, combattere, creure, obeir, combatre. Bé, una cosa que ha generat molts conflictes els darrers 30 anys a Bolzano, que és una societat molt dividida, o és que estava molt dividida, entre alemanys, italians i tal. Una parella d'artistes, un alemany i un italià, aquests que veieu aquí, l'any 2017, van fer una intervenció minimalista, que a més aquest minimalisme contrasta amb la monumentalitat de l'edifici. És contramonumental en aquest sentit. Té un significat, aquest minimalisme. Amb una sola frase, amb 3 idiomes, els 3 idiomes que es parlen a Bolzano, ladí, alemany i italià, vam tatxar, com desautoritzant el text visual, amb una frase extreta d'Hannah Arendt, la filòsofa que ha reflexionat tant sobre el mal i el feixisme, etc., que diu: ningú té el dret a obeir. Sabeu que en alemany la paraula Recht, dret, tatxa directament el propi Mussolini, en contrast amb el credere, obedire, combattere. Bé, una frase així de simple, acompanyada a la plaça, amb uns OQRs que t'expliquen una mica la història del monument i tal, és una intervenció que em sembla extraordinària, i que la pròpia cultura del patrimoni
Itàlia Nostra, en aquest cas, que és una associació important, que ha fet molt per la conservació del patrimoni italià, al principi no va admetre, perquè vam pensar, això no, això... Però per incapacitat d'entendre el canvi i d'adaptar-se al canvi. És una intervenció que compleix tots els requisits, tots els postulats, tots els criteris de conservació aprovats internacionalment, consensuats internacionalment. És irreversible, es pot treure, no trenca el relleu, està a una distància que fins i tot el pots veure sense veure la frase, és a dir, respecta el valor històric del monument, però el desautoritza completament. Això no és iconoclàsia, però és destrucció també, és destrucció simbòlica del monument, però alhora conservació. Més que la paraula iconoclàsia, a mi m'agrada utilitzar aquí una paraula inventada en anglès per un filòsof francès, Bruno Latour, que va morir fa 2 anys, Bruno Latour, que és iconoclash. Clash vol dir xoc, no? Hi ha un xoc d'imatges aquí, un xoc de monuments. Monument antic i el monument modern. La impressió del monument que tenim avui en dia a través d'aquesta frase. Passat i present, en diàleg. És una mena de coexistència, diguéssim, contenciosa. És una conservació destructiva. Jo sempre dic que això és un quadre dintre d'un quadre. És un quadre d'història dintre d'un quadre de memòria o a l'inrevés, un quadre de memòria dintre d'un quadre d'història. En tot cas, és una imatge molt més complexa, molt més productiva, molt més creativa, i que llega a les generacions futures un lloc de consciència, un lloc amb un potencial pedagògic interessant, crec jo, sense esborrar la història, o més que esborrar la història, és esborrar la història dels elements, els testimonis d'història de l'espai públic. Tenint en compte que vivim en ciutats històriques, a més, i que són el nostre actiu econòmic, pràcticament. Conservar la ciutat històrica és important. Jo crec que hauria de ser un deure, un dret dels ciutadans, un deure de les administracions públiques. Iconoclash, això és història viva, és història útil, és història pública, però història vivida pel present, i per tant molt interessant. Hi ha artistes que es dediquen a fer, sobretot bona part de la seva carrera s'ha dedicat a això, artistes ja que tenen una 80 d'anys i que estan molt actius. Aquest és un polonès, Krzysztof Wodziczko, impossible de pronunciar, Wodziczko, seria exactament, crec, Wodziczko, que el que fa sobretot és projeccions sobre els monuments i els converteix en una altra cosa. Aquest és el Lenin, que l'any 92 es va desmantellar la plaça Lenin, avui plaça de les Nacions Unides, a Berlín. Hi havia molta gent en contra. El Wodziczko va fer aquesta projecció convertint el Lenin, el comunista, en un consumista, en un consumidor, per criticar. Oblidem el comunisme i passem-nos directament al consumisme occidental i al capitalisme occidental. És un senyor amb un carrito, amb tot de gadgets electrònics que acaba de comprar sortint del súper. Després té coses com aquestes, no ho suposo, perquè suposo que ja vaig molt... Com anem de temps? 5 minuts? 1? Què? Com ho veieu? 5 minuts. Tinc una tendència típicament professoral a no allargar-me molt. No ho veiem. Però fa unes projeccions, també fa parlar les estàtues. Aquest és el general Farragut, que és un general important de la Guerra Civil dels Estats del Nord, de la Guerra Civil Americana, que és una guerra que va provocar una quantitat de desplaçaments brutal. Llavors va agafar una sèrie de refugiats i tal, i projectant el seu rostre sobre l'estàtua de Farragut, no sé on, no sé si és a Nova York on és, aquests refugiats expliquen la seva història. Això en l'espai públic. El propi Wodziczko va fer aquesta projecció l'any 91 al Arc de la Victòria de Madrid, l'arc aquest de Moncloa, li diuen ara, l'arc del triomf de Franco, a propòsit de la Guerra del Golf, quan Espanya, 3 dies després que s'iniciés la Guerra del Golf, que Espanya en va donar suport a aquesta guerra, Felipe. Dient, bueno, aviam, si sou uns desmemoriats, si oblidem aquests monuments i no fem res amb ells, si som indiferents al nostre passat, el passat franquista, feixista,
faran amb nosaltres el que vulguem, els polítics, els estats. És un no contra la guerra, però a partir d'una reflexió de la memòria, l'any 91, que és una època molt... Bé, una altra forma de contramonumentalitat és el contramonument, aquell monument que es planta davant d'un monument conflictiu i li fa una contranarrativa. Això és Richmond, a Virgínia, que va ser capital de la Monument Avenue, que va ser capital dels Estats Confederats. Aquesta avinguda tenia una vuitena de monuments als confederats. Monuments molt blancs, sobretot els pedestals sempre són molt blancs, són supremacistes absoluts, són monuments molt racistes, fets entre finals del segle XIX i mitjans del segle XX, en l'època que es deia de Jim Crow, per vendre la idea, la ficció, que la secessió dels estats del sud va ser per causes nobles i no per mantenir l'esclavitud, que és el que volien, efectivament. Llavors, a Richmond, arran de la mort de Floyd, tots aquests monuments es van fer desaparèixer. Primer per accions vandàliques i després l'estat, el municipi de Richmond els va treure. L'últim que es va treure va ser aquest monument a Robert Lee, que és el que us posava al principi, ple de grafitis. I jo penso que és una llàstima, perquè al final el que ha quedat és una avinguda, és a dir, que era necessari i que és necessari als Estats Units fer coses, eliminar monuments confederats, és evident, perquè allà sí que hi ha saturació i sembla que amb la nova ultradreta la cosa està crua. Però clar, fixeu-vos l'avinguda avui, és una avinguda buida. Aquest contramonument que es va fer el 2019 abans que es retiressin aquests monuments s'ha quedat sense significat. Era un jove afro fent contra els generals blancs dels confederats. S'ha quedat quasi sense significat, ha perdut tot el seu potencial contranarratiu, perquè la Monument Avenue s'ha fet una taula rasa. És com si Richmond no hagués estat mai confederada, que va ser capital dels confederats durant un cert temps. No dic que no es traiessin coses, però es podria haver deixat perfectament l'estàtua de Lee, plena de grafitis. L'estàtua de Lee plena de grafitis, l'any 2020 va ser declarada pel New York Times en una enquesta amb professionals de l'art i tal, com l'obra més influent, l'obra d'art més de protesta política més influent dels Estats Units des de la Segona Guerra Mundial. Llavors, aquesta estàtua amb aquests grafiti, no netejant els grafiti, que llavors la cosa perd força, que és el que faria la conservació clàssica dels monuments, que és la tendència que encara tenim, netejar-ho tot, deixar-ho tot blanc, net. Ja no és el monument original, és un monument nou. És un monument a Black Lives Matter, de fet, a les reivindicacions dels antiracistes, com deia el New York Times. Desfer-lo, com es va desfer al final, això és un monument que dependia de l'Estat i no del municipi, per això va tardar més temps en desfer-se, és perdre una oportunitat, o crec que s'ha perdut una oportunitat de tenir un lloc de consciència, un lloc de reflexió, un lloc de memòria, sobretot per les futures generacions als Estats Units. Treure això de l'espai públic és no entendre que la conservació no té per què significar celebració o ratificació dels valors representats per aquests monuments històrics. I ara sí, callo i us dono la paraula, si voleu fer algunes preguntes, no sé com vulgueu. Gràcies. Mentre penseu la pregunta, i tu què faries amb el Valle de los Caídos? Ara que ja no podem posar-hi una bomba, per què no ens deixes? No, el Valle de los Caídos, aviam, és una de les grans contradiccions de la llei de memòria democràtica. Diu, traiem-ho tot, però l'article 50 i pico, 54, em sembla, diu, el Valle de los Caídos el conservarem, que és el monument més monstruós de tots els monuments, és el més agressiu, el més feridor. Llavors, la pròpia llei ho diu, que s'ha de conservar. Conservar per què? Per fer el que estic dient. És que la llei és molt contradictòria en tots els sentits, perquè
és electoralisme pur. La manera de concebre el que s'ha de fer amb els monuments és... Les lleis no hauria d'haver lleis de memòria d'aquest estil, que es fiquin amb tot. Només amb polítiques de memòria ja funcionarien. Què s'ha de fer? Hi ha un concurs pel Vall, està a la segona fase ja de... Em sembla que estan a la segona fase de projectes arquitectònics. Hi ha un conveni amb l'Església i tal, la creu no es pot tocar res. Però sí que es vol musealitzar i jo què faria amb el Valle de los Caídos? Molt clarament dues coses. Intentar fer el possible per resoldre el tema dels morts, les identificacions, les exhumacions, que està molt complicat, però s'ha d'aclarir, s'ha de seguir investigant, és molt recent. Això és una banda. Els morts és una cosa. I l'altre, musealitzar-lo, sí, d'alguna manera. Amb una intervenció artística, sens dubte, perquè el concurs és per una intervenció arquitectònica de caire paisatgístic i potent. Però sense tocar el monument, em sembla bé, és un document històric, per què s'ha de tocar? Aviam, també hi ha el museu, el Monument als Caiguts a Pamplona, que és el segon més gran que hi ha a Espanya. Estaven enterrats al Mola, al Sanjurjo, té unes pintures acollonants, molt interessants, d'un pintor valencià, alemany valencià, narren la creuada, la història de la creuada des de la perspectiva de Navarra. Ara els Bildu i tota l'esquerra, diguéssim, més abertzale, han arribat a un acord per fi, fa molts anys que està en conflicte allò, també, per conservar el monument, han decidit. Tots el volien tirar a terra. Perquè és molt important treure els morts, primer. Perquè els morts són el que fa que els monuments estiguin vius. Sense morts ja la cosa es converteix en una cosa, un esquelet d'una altra època. Però diuen els de Bildu, o els de com es diguin, diuen, el conservarem les pintures, no ens les carregarem. Les conserven pel seu valor artístic. Jo portava una frase aquí de Borowski, al final, que va ser un concentracionari que va estar a Auschwitz, i després d'Auschwitz no és un criteri legítim el valor artístic, no és un criteri legítim per conservar monuments. Deia, no hay belleza si está basada en el sufrimiento humano. No puede haber una verdad que silencie el dolor ajeno, no puede llamarse bondad lo que permite que otros sientan dolor. Em sembla una frase extraordinària. Ho conserven pel seu valor artístic, però diu, però ho taparem. Conservem, però ho tapem. Només es podrà veure amb guies i com si els ciutadans fossin, jo què sé, incapaços d'enfrontar-se amb unes pintures polítiques, ideològiques, d'una manera adulta. És també considerar el ciutadà com un nen, que necessita el control del papà Estado per explicar-li la mentida aquella de les pintures, no cal. Però sí que intervenir-les, clar, fer coses. Que es conservi el Valle intervingut és una manera que les generacions futures sàpiguen de què va la cosa. Perquè si no, és presentisme pur. Lo de la bomba tots ho hem pensat, com el Carrero... Però clar, tenia sentit l'any 75, no ara. S'han passat 50 anys d'allò, no? Moltes gràcies. L'última pregunta, per si no ens anem fora de temps. A mi m'agradaria preguntar la intervenció de l'Antonio López. Consideres que és una intervenció des de dalt o des de baix? Hi ha les dues coses. El que passa és que és una intervenció segurament... És a dir, sí que hi ha hagut un moviment civil per treure allò respaldat des de dalt. Des d'una ideologia molt determinada per això. I aquest és el problema. Barcelona, tot l'Eixample, és esclavista, és indiano, és colonialista. Llavors, ve dels comuns. Està massa mediatitzada la intervenció per la ideologia. Tot i que hi hagi sempre moviments socials, civils, al darrere d'aquestes coses. I jo les queixes, jo insisteixo per això que és més complexa de com ho he explicat jo. Les dues coses normalment estan interconnectades. No m'ha agradat la resposta oficial i treure l'estàtua. Penso que hagués sigut més interessant, hi havia projectes por ahí interessantíssims. Baixar l'estàtua, posar-la a peu al terra, amb un cartell dient tots els agravis. Després van posar, això
Barcelona ho està fent a molts llocs, posar uns faristols, no? Que l'han hagut de treure, perquè és que era una vergonya ideològica. És a dir, estava tan polititzada aquell cartell que allò no és fer història pública, allò és fer política. A més, fer política des d'un lloc il·legítim, en certa manera, perquè tu no pots fer política amb els béns comuns. O no pots manipular-los políticament, perquè són de tots. I les coses s'han de fer d'una manera honesta. Llavors, per què s'ha quedat al pedestal? Bé, doncs gràcies a Déu s'ha quedat al pedestal, que és el que ens permet recordar qui era López i López. Perquè sense el pedestal ja aquest senyor s'hagués oblidat i hagués desaparegut el conflicte o la possibilitat de parlar d'aquestes coses en el futur i en el propi present. Això ha durat lo que un beso de verano. No? Per això estic en contra. No per anar contra el López o contra una certa manera d'entendre Barcelona, que és una Barcelona històrica, que no comparteixo tampoc. No crec que sigui el gran problema de Barcelona ara mateix que hàgim tingut esclavistes o pseudoesclavistes que hagin fet bona part de la ciutat que coneixem avui en dia. Ho deixem aquí? Molt bé, doncs moltes gràcies, doctor Rico, per aquesta xerrada tan interessant. La Margarita ja m'ho ha advertit aquest matí, que m'agradaria molt i m'ha agradat moltíssim. Merci. Moltes gràcies, degana Freixas, per acollir-nos en aquest acte a la Facultat de Filosofia i Lletres, i al Xavier li agrairé després, que el tinc en llista. Però bueno, és per mi un plaer adreçar-vos aquestes paraules de cloenda en nom del rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, que havia d'estar en el meu lloc, però per qüestions d'agenda no ha pogut estar, i per tant, com us dic, és un plaer per mi estar en aquest acte d'inauguració del nou curs del programa Universitat a l'Abast. La UAB, com sabeu, és una universitat capdavantera a Espanya que està reconeguda en els principals rànquings internacionals. Aquest reconeixement és fruit de la combinació de 3 grans pilars que defineixen la nostra institució, que és la recerca d'excel·lència, la docència de qualitat i la transferència de coneixement. Però, a més, estem al servei de la societat. I molt especialment el compromís social que tenim ens identifica com a universitat pública, oberta, inclusiva i transformadora. En aquest sentit, el programa Universitat a l'Abast és una expressió clara d'aquest compromís, representa l'aposta de la UAB per la formació al llarg de la vida. Entenem la universitat com un espai obert a tota la població, no només a la professionalització, sinó també al creixement personal, al foment de l'esperit crític, que crec que es fa de manera excel·lent en aquestes aules d'extensió universitària, i a la millora de l'exercici de la ciutadania. La nostra universitat va ser pionera a l'estat espanyol. L'any 2000 es va posar en marxa el Pla Formatiu per a persones majors de 50 anys, plenament integrat a les aules convencionals, i aquella iniciativa que va néixer amb una visió i valentia va introduir un valor que avui és més rellevant que mai, i és la intergeneracionalitat, com a expressió de diversitat. I aquesta convivència d'edat i experiències és una riquesa que enforteix el nostre campus i les nostres aules. És també una manera molt directa de connectar amb l'eix central del curs acadèmic 2025-2026, que justament està dedicat a la unidiversitat. És un concepte que reivindica la diversitat en totes les seves formes com una font d'aprenentatge, d'innovació i de cohesió. A més, aquest any celebrem un aniversari molt especial, 25 anys del programa de la Universitat a l'Abast, i ho fem mirant endavant. Acabem d'iniciar aquesta 26a edició amb la mateixa vocació d'innovar i respondre a les necessitats canviants de la societat. Aquest programa s'emmarca dins de l'Escola de Formació Permanent, que és avui la impulsora de la UAB per la formació més enllà dels graus i màsters oficials. Des de l'escola impulsem màsters, postgraus, cursos d'especialització i també noves iniciatives com les microcredencials, que configuren un espai d'aprenentatge flexible i adaptats a reptes de futur.
I vull també reiterar el compromís de la UAB amb totes les activitats que es desenvolupen des del programa de la Universitat a l'abast, tant al nostre campus, que és el que avui estem celebrant, com a les aules d'extensió universitària ubicades en les diferents poblacions de l'entorn, que he tingut també ocasió d'anar a la inauguració d'algunes d'elles i ha sigut realment enriquidor. Aquestes aules són un element essencial per fer arribar el coneixement universitari arreu del territori i per mantenir viva la connexió entre la universitat i la societat. I abans d'acabar, permeteu-me expressar el meu agraïment molt especial al coordinador acadèmic del programa, el senyor Xavier Verge, per la seva dedicació i l'èxit assolit en el seu primer any al capdavant de la coordinació, i els tècnics, el Sergi i la Susana, que els tenim per aquí mig amagats, que són els que fan la feina del dia a dia i que sense el seu compromís això tampoc no tiraria endavant. Finalment, amb molta il·lusió i confiança en la tasca que farem conjuntament, declaro inaugurat el curs acadèmic 2025-2026 del programa Universitat a l'abast. Us desitjo a totes i a tots un curs ple d'aprenentatges, d'experiències i d'èxits compartits. Moltes gràcies.